No anem a permetre que el partit ultradreta Democràcia Nacional pretenga fer a Castelló un acte on minimitza la violència masclista, dubta de les dones que pateixen aquesta xacra social i atribueix l'augment de la violència masclista a la immigració. Esquerra Unida entenem que la xerrada pot constituir un presumpte delicte d'apologia de la discriminació i odi per qüestió de gènere i d'origen nacional. Per això hem instat a que es prohibisca l'acte i es prenguin les mesures.